Són imatges de Caldes aquest dimecres al voltant de les 7 de la tarda, quan un vehicle de la Guàrdia Civil ha circulat pels carrers del municipi demanant que els veïns es quedin a casa davant aquest estat d'alarma. La policia de Caldes ha afirmat que en cap moment van ser avisats de la presència de la Guàrdia Civil i, com tots els veïns, se'ls van trobar circulant pel municipi per sorpresa. L'alcalde Isidre Pineda va mostrar el seu desacord de seguida amb aquest tuit, on defensa que els encarregats de garantir la seguretat al municipi són la pròpia policia local i els Mossos d'Esquadra, i defineix l'actuació de la Guàrdia Civil com a innecessària. D'altra banda, a Granollers, la policia local va fent patrulla pels carrers avisant a totes aquelles persones que surten al carrer sense permís o motius justificats. No, voy a treballar. ¿Vau a treballar? Sí, voy a treballar. ¿Está la feina? Sí, sí, voy a la feina ara. Vaya, un senyor que no porta, però voy a la feina. Soy de Figaró, yo. Perfecte. Vale. Prudència, d'acord? Som una zona peatonal, anem amb prudència. Ja, ja, ja ho sé. D'acord? Sí? Sí, gràcies. Bon dia. Fins al moment ja han imposat 8 denúncies per falta greu de llei de seguretat ciutadana i cada sanció d'aquestes és de 601 euros.